En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. La luna se amaga y el sol comienza a ir. Bon dia. Pero tú no trabajas en el snow. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista. Portes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picoy Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca, salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida, Santa Pola Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Lluïssa. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. A nosaltres.
nosaltres ja estem parlant d'aixòs concerts d'exaltació festera d'Alcoi i, com no, aquest cap de setmana arriba el concert que tanca aquest nou cicle, nova edició del cicle de concerts d'exaltació festera, amb el concert de Rams, que sempre fa la Primitiva d'Alcoi. I nosaltres hem vingut avui per a conèixer el lloc on assagen i també per parlar amb el seu director i amb un membre de la Junta que també té un munt de càrrecs que ara anem a conèixer. Amb nosaltres tenim a Francisco Valor Llorenç, que és un plaer sempre tindre, director titular de la Primitiva, però també compositor. Bueno, moltes gràcies. Com estàs? Molt bé, així estem currant, pa veure si portem el concert a bon terme. Jo ho he dit, sou els encarregats sempre de tancar aquest cicle de música festera, molt important també sempre per a la cultura musical d'Alcoi i aquest concert de Rams que sempre heu fet, i no sé si teniu més pressió per això. Jo crec que sí. A veure, sempre els músics, sobretot, es denota que este concert és algo especial, val? Jo diria que és el més especial que té la Primitiva, no per res, sinó per el contingut del mateix concert, el contingut musical, i també per l'expectació que sempre es forma, no?, al voltant de què programarà la Primitiva, què van a tocar, de quina manera, i bueno, les entrades s'esgoten a la de 3. Enseguida. Això vol dir alguna cosa, no? Què té de peculiar aquest any i aquest programa, que jo ja el tinc així? Jo penso que des de que estic jo de director, però també el meu antecessor, Àngel Lluís Ferrandot, també tenia la mateixa idea que jo tinc, que és el fer un concert molt eclèctic. Vull dir, fer un concert absolutament variat i que estiguen un poc representats tots els àmbits del que és la música festera, del que ha sigut, del que és avui en dia, i penso que aixina tot el públic se'n pot eixir pues content del concert, no? Perquè jo, anar a un concert de música festera que tot siguen estrenes o que tot siga música molt contemporània, pues no m'agrada, perquè a mi m'agrada també anar a un concert de música festera i escoltar obres emblemàtiques, obres de tota la vida, que es diu col·loquialment, no? I si donem al públic un poc de tot, crec que el secret de l'èxit del concert de la Primitiva és eixe, que el públic va a escoltar l'Entra des Moros quan acaba el concert, que sempre... Ja m'has fet spoiler. Bueno, això sap. Això se sap. Val? Però bueno, també va, per exemple, enguany també va a escoltar una estrena que hi ha per al Capità Cristià, o va a escoltar algun pas doble o alguna marxa que fan aniversari, que ara parlarem del programa, no? I tenim també coses per a processó, també molt important, molt curiós, ara també ho parlarem. Ara ho parlarem també. Jo els he dit, sobretot a Eduard Terol, membre de la Junta de la Música Primitiva Apolo d'Alcoi, que em farà un imprès de la programació, i em diu, tu tranquil·la, que va a veure's des de casa, però vamos, des de casa hasta de Castalla. Sinó que jo dic, tu tranquil, que jo vaig ensenyar a Eduard Terol, que és membre de la Junta, però també és arxiver. M'has dit, a lo millor futur president, jo què sé, això no, que això du molta faena. Què tal, com estàs? No, lo de arxiver és des de fa molt poquet. I enhorabona. Gràcies. I lo de president, ja veurem. Ja veurem. Ahir presenta candidatura, jo què sé, lo que vindrà. Tu també vas a parlar-me un poquet de totes les peces que heu triat. Sempre estàs convidat a aquest programa perquè és també un fricot de la música festera. I què et sembla tu el que aneu a dur aquest any al Teatre Calderón d'Alcoi? Un poc el mateix que ha dit Francisco, és a dir, combinar totes les estrenes i tota la música més actual en música molt nostra, i que este any sobretot fan aniversaris, ja de siga de 100, de 25, de 75, tenim ahí uns quants aniversaris, que també és interessant, i crec que la gent també vol escoltar aquestes peces de tota la vida, que és el que et clava més en la festa. I ho preguntava també al nostre director, però és molt important per al COI que la Primitiva siga l'encarregada de tancar aquest cercle de música de festes, no? També per aquesta tradició. Sí, com ha comentat també Francisco, és el nostre concert, és on presentem els educandos, on fem més nostre al públic, i això, els músics ho valoren i crec que el públic també ho valora.
Com estàs sent, Francisco, a l'hora de dirigir-vos en este concert? És dur? En este concert, sí. O sigui, és... jo crec que un director ha de ser estricte en les coses, perquè n'hi ha moltes peces, com hem dit, tradicionals, de tota la vida, que estan viciades. I ell incideix molt en toqueu el que hi ha a les partitures. No feu el que escolteu d'orella, sinó toqueu el que hi ha a la partitura. I crec que això és molt important per a no difuminar el que és la peça original. I en això sí que fa un treball molt estricte i crec que és necessari en els assajos. Un concert dividit, com sempre, en dos parts. N'hi ha alguna estrena per ahir, ara comentarem. I hi ha un variat de tot. Comencem ja parlant de totes les peces, que a mi m'encanten aquests programes per a que la gent des de casa tinga aquesta historieta darrere, perquè si no van allà a escoltar i diuen vale, però i la història que hi ha darrere? Així no? Estan preparats i preparades. Comencem amb una efemèride perquè tenim cumpleaños per a tots. Si heu de comprar tartes per a totes les peces, aneu a quedar-vos a Cero Patatero. Dia 22 d'abril, de Julio Laporta, comencem amb una peça del 1949. Una peça del 1949 que a mi m'ha sorprès moltíssim. Bueno, jo tinc que dir que porta ja, són tres o quatre, són tres ja, no? Són tres. I encara em sorprenc de moltes partitures i moltes que dius, madre de Dios... Qui peça de pas doble per ser de l'any 1949? Jo l'altre dia en l'assaig li dia a Roberto, clarinet principal, que serà ja dels més veterans que queden en la banda, li dia, però aquestes persones, quan es va estrenar això en els anys 50, bueno, 49-50, en quins clarinets tocaven aquestes partitures? Per però per què? Perquè són molt complicades, molt complicades. 2 milions de notes per segon, que digui jo, i molt complicada afinació... molt complicada de quadrar totes les diferents capes que té el que és la partitura, d'harmonies, de contrapunts, de molt complicat. I de veres que a mi m'agradaria tindre una màquina del temps i anar-me'n a eixe moment, en l'any 1949, on Julio Laporta va arribar a una banda i va dir anem a estrenar això. Ahí teniu, a veure, clar, perquè dius el nivell que tenien que tindre aquests músics. És brutal, eh? Clar. Avui en dia n'hi ha moltes facilitats per a que la gent estudie, n'hi ha conservatoris, n'hi ha instruments, acabats de fabricar fàcils de... Val? Que no vull llevar el que és el... Vull dir que avui en dia també es té que estudiar i es té que preparar, no? el que és el pas doble. Però de veres que em quedé pensant en totes les partitures de 75 o de 100 anys i dius, mare de Déu senyor, quins musicassos que n'hi havia en aquell entonces. També suposa que la vida seria molt distinta per al músic perquè també no tenien mòbils, no tenien a lo millor tant d'oci, no? I estarien tancats i vinga, no? a passar la partitura. Ahí jo crec que hi ha un factor i és que el músic de la banda vivia per a la banda. Dir, fora de lo que era la seva faena, en aquest moment, al millor en una empresa tèxtil o en fora, vivia per a la banda. Aleshores, tota la resta del dia ho dedicava a això, a estudiar. I com a curiositat, has dit Julio Laporta, però no has dit el segon cognom, que és important. Domènec. No és Julio Laporta Ellín. El famós Julio Laporta Ellín de Mi Barcelona d'un moble més, no, este és el fill. És un pasodoble del fill de Julio Laporta Ellín, que també és curiós veure com evoluciona la música del pare a la música del fill, en aquest cas. Com evoluciona? Què és el que trobes tu? Ara, preguntites. En aquest cas, dia 22 d'abril és un pasodoble també molt mogut, més paregut a un moble més, encara que un moble més està posat com a pas moro. Este sí que ja està considerat pasodoble. I aquestes peculiaritats de l'evolució, igual que més endavant també parlarem de la canció de l'Harem, que és una marxa moro o pas moro, que després va evolucionant a pas doble. En aquest cas ja està feta aquesta evolució i en la part del trio, per exemple, també elimina la percussió. No hi ha percussió. Jo penso que en l'època estaven investigant també molt, igual que en l'entrada dels moros, hi ha moments que para la percussió, estaven a començar a investigar aquestes coses de ara parem la percussió, ara que la melodia la duga els clarinets, ara que la duguen els trombons,
I dins d'aquesta investigació és curiós que en 64 compassos de trio no sona ni una nota de percussió. Molt curiosa aquesta primera peça, dia 22 d'abril. Passem a la següent, que ja és una marxa mora, a Vencerrajes i Cegríes, que jo sé que a tu t'encanta el títol. És guapet, és guapet. Parla'm un poc d'aquesta peça i ara li pregunto també al director. Bueno, és una peça, una obra, no és una marxa mora solament de Gonzalo Blanes. Molt coneguda, crec que de les més interpretades en Diumenge de Rams i també molt nostra, molt estimada. I és que és un altre món, ja és eixim de les típiques marxes mores per anar a una obra, i això és el que la fa tan especial. 1947 es crea aquesta peça de Gonzalo Blanes, i què en dius tu? Lo mateix el dic. Complicada. Complicada, bueno, complicada, però bueno, també tenim la sort de que estem en la primitiva, vull dir, i és això, este tipus d'obres i d'estos va en l'ADN de la primitiva, no? El que més em sorprèn és que jo en els assajos, quan va evolucionant l'assaig i van tocant i van fent, i dius, ostres, que xulo, que com disfrute, m'ho passe bomba, de deberes, m'ho passe bomba. Com bé ha dit Edu, no és una marxa mora, és un obron, és una obra sinfònica, per a mi és un poema sinfònic basat o dedicat o en honor als moros i cristians. No, no per res, sinó perquè pense jo que... posar aquesta partitura en el carrer, en una entrada de moros i cristians, seria molt complicat. Ja el dic, el que parlaves tu abans de la importància dels concerts de música festera o dels concerts de música festera, en aquest cas, de la primitiva. No? Este tipus d'obres, si no es fan en un concert d'aquest tipus, es queden tancades en un arxiu i no s'escolten en directe. I és una llàstima, perquè ja el dic, aquestes persones de l'any 1947 que t'espolsa una Vencerrajes i Cegríes, i tu ara vens pensant que eres el millor músic del món i pies la partitura i dius, mare meua, mare meua. Molt bé, molt bé, una passada. De veres. Ara anem amb la canción de l'Harem. No sé si es pot dir, però crec que ja ha estat així vigilant la canción de l'Harem el nostre sargento, el nostre sergent cristià Jordi Seguí, al que li enviem també una salutació des d'ací, i és que la traurà ell, no? Sí, ha sigut una elecció, una aposta forta per al Dia de la Glòria, per arrencar des de la plaça, i nosaltres aprofitant això, i que era una peça de Camilo i sempre volem clavar alguna cosa de Camilo, hem dit, pues anem a programar-la també en el concert. Com a curiositat de la canció de l'Harem, el que hem comentat un poc abans, és una marxa mora, o almenys en la partitura està com a marxa mora, però la pulsació que marca és negra a 116, que és molt ràpid, impensable per a una marxa mora. Aleshores es toca sempre més a ritme de pas doble, un poc com passa en un moble més, que és un pas doble pas moro que és més ràpid del que estem acostumats a les marxes mores actuals. Pot ser massa ràpida per a ser composada en el 1907? Perquè, clar, estem parlant de peces del 40 i pico, però és que així ja se n'anem més enrere. No, és a dir, a principis del segle XX és quan aquestes marxes mores que comencen a sorgir tenen unes pulsacions entre 80, 90, 100, arribant a 110 pulsacions, la negra a 110 pulsacions per minut. Jo crec que, no sé si en la partitura, l'entrada dels moros està sobre els 80 també, que és una marxa molt ràpida, molt ràpida. Aleshores, no és d'estranyar que agafi aquesta velocitat. El que sí que és d'estranyar és que en la complexitat que té la peça la puguem tocar a aquesta velocitat. Això és el que ja hem perdut, perquè no hi ha gravacions del moment, però també seria curiós, com ha dit abans Francisco, plantar-se allí i dir, de veritat la tocaven a aquesta velocitat? I sí, no? Podria ser, no ho sabrem mai, però el pensar-ho sempre ens caurà aquesta curiositat. Queda aquesta curiositat. Tens que pensar també que en aquella època les desfilades de moros i cristians, o el que és on van néixer els moros i cristians, eren desfilades militars. Sí. Entonces, jo crec que el MM.116 que posa en la partitura, que ho vas dir, jo en l'assaig jo dic, jo tinc la mania que aquest MM no és marxa mora. És marxa militar, no? Clar, clar. Però bueno, com no ho podem comprovar... És una interpretació. Una interpretació, val? Però jo, més que res, perquè en el 1900...
7. Eixa persona, quin referent tenia de Marcha Mora per posar Marcha Mora i posar un metrònom a eixa Marcha Mora que ella anava a escriure? Jo estic convençut de que no és Marcha Mora, és Marcha Militar. Però bueno, no l'escoltarem. Jo tinc ganes d'escoltar-la perquè, clar, he sentit molt d'ella, però encara no he pogut escoltar-la, serà molt xula. Era precís també programar algo de Camilo Pérez Laporta. Sí, sí, no podia faltar, no podia faltar. Després anem amb Rictus, d'Àngel Lluís Ferrando Morales, que també ha sigut director titular de La Primitiva i també és important recordar peces dels nostres directors, els nostres compositors. Molt important també aquesta dedicatòria, que d'una banda, ja ho van comentar en el seu moment a TVA, està dedicada per al capità d'aleshores, Luis Sanus, anava a dir Luis Seguí, doncs perquè sí, Luis Sanus, però també té una doble dedicatòria que també vull que la recordes tu, Eduard. Sí, com bé dius, la dedicatòria principal és per al seu germanet de festa, com diu Àngel, a Luis Sanus, però n'hi ha una segona dedicatòria que poca gent coneix, que és a la Música Vella, que és la banda que va traure la peça, i en aquest cas a mon pare, que era el director en aquest moment de la banda i el que va ajudar a Àngel també a que poguera eixir eixa marxa, que finalment es va estrenar en el Diumenge de Rams, es va tocar en les entraetes i es va tocar en l'entrada. I aquesta segona dedicatòria que poca gent coneix també és molt especial per a nosaltres, per a la banda i en aquest cas per a mi encara més, que va dedicada a mon pare. Preciosa. I aquesta marxa que també té un missatge darrere del seu títol, darrere de la creació, molt important també en Alcoi. Sí, bueno, conforme diu Àngel en la partitura, pues un poc rictus vol dir el rit, és del rite, no? El rite de lo que és la festa, i el ictus pues per lo que li va passar a Àngel, no? D'esta marxa jo el que tinc que dir és que, pues com sempre, Àngel ens sorprèn i és un exemple a tindre molt en compte de com escriure música de moros i cristians sense caure en modes, en repeticions, és sempre que escriu algo és com obrir una finestra d'aire fresc i dir, i esta persona d'on es troba això? Perquè és de veres que és molt, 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 molt diferent i és molt a tindre-ho en compte. Ahí tindrem Rictus. I després també acabem amb una peça d'Enrique Alborch, guanyadora d'un concurs i dedicada a la processó. Bueno, és la guanyadora del concurs de Ciutat del Coi, de composició, que en aquesta edició era per a Marxa Solemne. I bueno, Enrique Alborch és a part d'un bon amic, un gran director de banda i un gran compositor, que jo sempre li dic, tu eres un número uno i lo sabes. I fa, bueno, serà patant, i lo sabes. És de veres, és molt bo i té el seu estil molt marcat i esta marxa de processos és espectacular. Ahir, per exemple, la vam estar assajant i li vam pegar un bon apretonet, com m'agrada dir a mi, i de veres que quan estem tota la banda i la cosa funciona, és espectacular la marxa. Té molts moments molt que jo no ho he parlat amb ell, però jo crec que és un homenatge al mestre Blanquer, perquè n'hi ha una progressió per arribar al primer fort que és molt, molt tard d'abril, a que sí? Sí, sí, és, com estava comentant, la progressió al primer fort és tard d'abril. Tu escoltes només aquesta part i dius, això és tard d'abril. Però, com deia també, és un estil molt característic i la marxa és una passada. O sigui, és una marxa que qualsevol persona voldria traure en la processó perquè és el que moltes voltes li falta a algunes marxes de processó i és que t'espente. És una marxa que t'espenta, que t'acompanya. I això és molt difícil de fer en música. Pot estar ben feta o mal feta, que en aquest cas, per supost, està molt ben feta, però a més t'espenta, t'ajuda a avançar i això és molt important en una marxa de processó. No hem dit el títol, Semper in Unum, és que és difícil. Semper in Unum vol dir sempre amb nosaltres, no? Està dedicat a, pues, als festers que han faltat, però que en aquest moment o en la festa, pues, sempre es tenen presents, no? El que volia dir també que molt important, sobretot si escrius marxes de processó per a la festa de moros i cristians, és no caure en
en fer una marxa processó molt andalusa o molt de Setmana Santa o molt, val? Si no triomfaria. No és que no triomfe, és que l'escoltes i el traslades en seguida allà, no? I així jo crec que ho ha aconseguit Enrique, que sents eixa marxa i és una marxa no sé si dir una marxa de processó de moros i cristians, perquè és una marxa de processó, no? Però a mi em va agradar moltíssim que no sonara a Sevilla, no? A vos si m'enteneu. Sense, a veure, no malentengueu, sense desprestigiar aquelles, no? Però que a mi em passa que jo estic almenys en la processó del meu poble de festes i escoltes algunes marxes de processó que dius, estem en Setmana Santa. I després n'hi ha altres que dius, això sí que... No ho sé com explicar-ho, un poc el caràcter o el que la música el diu no el trasllada fora d'ací, que és el que a mi m'agrada d'esta marxa. Faltava identitat, no? Falta identitat a lo millor en algunes i ací doncs tenim ixa representació. No caure en les influències de les marxes de processó andaluses, que n'hi han brutals, espectaculars. Però són per allò. Però són per allà, val? I començar a... que antes fora de càmera i fora de micro estàvem comentant tu i jo que la marxa de processó dins de la música de moros i cristians mai ha estat ben mirat. En Alcoi sí que s'han molts autors, inclús es fa el concurs, en este cas que ha guanyat Enrique, de composar marxes del processó per a la festa de moros i cristians. Però de normal això és molt estrany. Inclús jo, que tinc moltíssima música escrita per a moros i cristians, només tinc una marxa de processó, que és la que em van encarregar l'any passat des d'Alcodianos, i em va estranyar, de veres. Volem una marxa de processó. En sèrio? Sí? Bueno, pues fem una marxa de processó. I a mi em va costar també moltíssim el no influenciar-me també d'escoltar, perquè bueno, sempre que vas a crear algo nou intentes veure què és el que ja ha fet. No? Al final tens contaminació del que has anat acumulant. Sí, i sense voler t'influències moltíssim de les marxes que coneixes. Vull dir, a mi em va costar moltíssim no fer la madrugada, no? Perquè a mi m'encanta la marxa de processó. Arsa. Car. A mi aquesta marxa de processó m'encanta i quan el poses a escriure dius que no, que no, per ahir no tinc que anar, tinc que anar per allà. Val? I això Enrique en esta marxa ho borda. Jo dic que acabàvem amb esta, però no, si és que acabem encara per tot lo alto, i és que fa molt poquet també vau fer una masterclass de percussió i té molt a veure amb aquesta última peça de la primera part, que és Fergana, posa ballet moro, de Saúl Gómez Soler. Bueno, sí, bueno, jo soc, a part de que és molt amic meu, per a mi, jo penso que és un dels compositors actuals amb més trajectòria i que més està sonant i que més també ens sorprèn cada volta que escriu alguna cosa. I pues, jo volia fer aquest ballet moro, que també eixirà en l'entrada en l'alferes dels Abencerrajes. Té una peculiaritat que jo volia, pues, un poc per a trencar, per el que parlàvem de fer un concert eclèctic. No? És totalment diferent a tot el que hem sentit. No? Estarem sentint el concert i farem tota la primera part i acabarem la primera part i la gent dirà, ostres, què ha passat? Perquè és, aquest ballet moro és totalment diferent, amb ritmes africans molt frenètics, amb instruments molt diferents que ja veureu. I bueno, el percussionista també és el que podrà... Anem a preguntar-hi al percussionista, com ho dus tu? La veritat és que quan ho van comentar per primera volta van dir, però això en el Diumenge Rams, com no? I després de la masterclass va ser... O sigui, ho vam agafar amb més ganes els percussionistes perquè no sols enfrontar-te a ritmes africans, en instruments africans, i quan vam començar en tot el rotllo a tocar, i dic, uah, això és una passada. I la veritat és que els percussionistes s'ho disfrutem moltíssim i agraïm que es puga... Mira, per ahí tenim un altre percussionista que s'ha somat. Diu, he oído percussión, he oído masterclass. Agraïm moltíssim a Francisco aquestes coses perquè ens dona peu a això, a fer una masterclass, a poder indagar en altres aspectes que no són, diguem, la percussió tradicional de banda o orquestra. I la veritat és que és una passada d'obra i els percussionistes, ara que som un fum, s'ho passem superbé. A veure, conta'm.
teníem assaig a les 5:30, dissabte. Val? El mestre que va vindre és Chechu, de Batuquem Tocada, d'on tenien. Quedem 4:30, fem una repasseta i dic, en una hora? És molt poquet. No, home, no, tu 4:30 i a les 5:30, quan vinga la banda, pues intentem també assajar junt a la banda i a veure si no funciona, no passa res, quedem un altre dia i, bueno, va. Fem la màster a les 4:30, a les 5:30 ve la banda, vinga, va, anem a fer Fergana. Pim-pam, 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 al puesto. Jo no m'ho creia. Això donaves un duro. I això tampoc s'ho creia. Molt bé, va estar molt bé. No, i el que més em va agradar va ser la reacció dels músics, perquè, clar, l'havíem ensenyat sense percussió, bueno, la percussió, bueno, l'havíem ensenyat en la percussió normal de la banda, que en els moments on hi ha uns moments que la banda para i hi ha uns solos de percussió africana, en aquests moments no tocava ningú res. I passàvem a l'altre, clar, els músics dient, i això què és? Això quina classe de música és que així parem, ara tornem a tocar, no sent res. I clar, quan ho van veure tot muntat i ostres, van quedar tots, que guai. Pues això és el que es busca també, no? Que el músic disfrute i que estigui ahí. A part que Chechu és una animalà, és una bèstia a part de els instruments africans i, vamos, és que s'ho van disfrutant moltíssim en ell també i vindrà el concert després de la masterclass li van dir tio, vine-te'n, toca en el concert de Rams, que tu també t'ho disfrutaràs i t'ho passaràs superbé, i mos va dir que sí, així no que... Ara passem ja a la segona part, que jo crec que ja duem una hora de programa i anem a veure si anem més àgils. Començarem amb un homenatge, no sé si es pot dir molt més, o diem que hi haurà sorpreses, però interpretarem Agraïment. Bueno, Agraïment de Gori, de Gregorio Casas Sempere, també... molt vinculat a la Primitiva, molts anys director de la Primitiva, i enguany pues l'home ha decidit ja que vol cuidar els seus nets, només fa que fer viatges a Suïssa, anant i tornant, i s'ha deixat l'orquestra, s'ha deixat la docència musical, i la banda pues, volíem fer-li aquest xicotet homenatge. A mi m'agrada moltíssim, Agraïment, perquè és un pas doble, composat en 2005, però si l'escoltes i el diuen que està composat en 1932, t'ho creus, perquè és un estil i un llenguatge molt d'aquesta època. Paco, que toca com per treballs, va dir, és molt modernista. És un, ah? Sí, sí, és un, em va agradar aquesta definició, perquè de veres hi ha moments en què sí que el podríem enquadrar en la fira modernista, no? Eixe pas doble. I a mi aquesta definició em va agradar moltíssim. Què en dius tu d'Agraïment? Pues, una passada, de veritat, de pas doble de Gregori, que ha sigut mestre meu i mestre de molta gent de la banda, i que menys que fer-li este petit homenatge, una peça al concert de Rams, i res, a disfrutar-la moltíssim. Després d'aquest homenatge, que jo no vull ja parlar més d'això perquè ja veurem què passa al concert, el que heu de fer és anar este diumenge a veure'l, anirem amb l'estrena absoluta d'aquest any, que és una peça de, no sé si el coneixeu, Francisco Valor Llorens, dedicada per al Capità dels Alcodianos i que s'anomena Nida. Què ens conta Nida i on ens transporta? Bueno, pues Nida és la il·lusió d'un capità, de Dani, capità cristià d'enguany de la ciutat d'Alcoi, que va vindre a dir-me pues, que li feia molta il·lusió que li composarà jo la marxa i que la dedicarà pues, als seus fills, Nicolás i Daniela, per això el tema de Nida. Però també el títol és molt redonet perquè si llegis les síl·labes al revés és Dani, que és el seu nom també. Val? Com t'agrada jugar? M'encanta, però és que n'hi ha molt més. Eh? Conta'm. És que després jo també he fet el que m'agrada fer d'assignar notes a lo que són les lletres. Bueno, com a percussionista sap que la D és el re i el la és la A. I per mi el ni és, no és sí, però bueno, anem a posar que és sí. I la marxa tota està composada en aquestes tres notes variades i... Però saps què passa? Que mos donaria pa dos programes, saps? Tinc que tornar-te a convidar perquè és que m'encanta fer aquests programes. I bé, no res, jo espero, ells estan encantats perquè, bueno, ells l'han sentit, però bueno, l'han sentit en l'ordenador i dic, pues, si t'agrada, no és el mateix. Vindrà a l'assaig general a escoltar-la i, no ho sé, bueno, espero que agrade i
I estic molt content perquè bueno, és el segon any que fas la marxa del Capità Cristià. L'any passat i guany. Bueno, lo de l'any passat del Codi Ànima, això va ser un treball titànic. Bueno, i lo de, bueno, era Crucis Petra, també. Crucis Petra, sí, sí, és de veres. Però bueno, lo de la suite al Codi Ànima, vols dir que em vas fer... Sí, la suite, la suite. Una montona. Sí. Que ahir vas fer de tot. Sí, sí. Veus lo que parlem, la marxa de processó, els ballets, el... De tot. Estava sí, sí. Tot filat. Després se n'anirem a una peça del 1924 que també celebra l'efemèride de 100 anys i ja t'està assenyalant a tu i vull que me la pronuncies. Jean Alaric. Gràcies. Com? Vale, vale, vale. Més per la gent de a peu, el Generalife, joder. Super... Generalife. Gràcies, ara sí, veus? Ho has dit tu, perquè si ho haguera dit jo ja haguera sigut... Em costa a mi dir l'altra pronunciació. Generalife. Correcte. Wow. Increïble. Què ens conta? Evaristo Pérez Monllor, així, és una altra obra espectacular, molt de la casa. En aquest cas sí que és més pareguda a una marxa mora per extensió, però a nivell musical és una passada. I una altra obra que, si el diuen que fa 100 anys, ja fa 100 anys, no t'ho creus. No t'ho creus. Una peça que diries que fa 10 anys la podria haver tret el Capità Moro, perfectament. I és una peça molt completa, amb ritmes complexos, que va mesclant tots els instruments, com van entrant, i és una passada. A mi és una de les peces que més m'agrada d'aquest concert de Rams, també. Després també seguirem amb una marxa cristiana, i vaig un poc més rapideta per el temps, de Ramon García Soler del 99, també complix 25 anys, i s'anomena Batallers. Conta'm un poquet. Bueno, això ha sigut un poc una petició meua, perquè Batallers per a mi és una marxa cristiana... Ramon era mestre meu quan la va composar... Ara, a part de ser mestre, és amic i és un grandíssim, grandíssim, grandíssim compositor i un grandíssim guitarrista. Batallers també, jo també el catalogaria, igual a d'ell, com el que ve després, a Rafa Mullor, igual que Àngel, sempre que composen no cauen en repeticions, no cauen en modes, no cauen en... I és... aire fresc, aire fresc, aire fresc, que dius, ojalà jo tinguera eixe potencial de sentar-te a escriure i inspirar-te pues, en la música o en el que t'isca, però sense mirar el que ja ha fet o el que no hi ha fet o lo que, i no caure en la moda o el que s'estila ara. O el, sempre les melodies són diferents, els ritmes són diferents, és una passada. A part, Batallers sí que està inspirat en algo, que és un homenatge a Miklos Rozsas, que és el compositor de Ben-Hur, de Rei de Reyes, de Los Diez Mandamientos, de totes aquestes pel·lícules que tenim de romans en el cap, no? I segur que quan l'escoltem ens vindrà al cap aquestes pel·lícules. Anem al cine. Anem al cine total. Després parlaves de quan t'agradava aquesta peça, però és que eres fan de la següent, una peça del 95 que s'anomena El coi escata i destral, que jo crec que tots la tenim ahí en el nostre imaginari, de Rafael Mullor, també gran amic i que també havia d'estar així. Bon pressupost. Bueno, El coi escata i destral, jo ho he dit en molts assajos, per a mi té la melodia més preciosa que jo he trobat en una marxa cristiana, que és la part central del coi escata i destral. Per a mi, potser per a un altre no, però jo això ho defendré fins a la mort, és preciosa aquesta melodia. I sobretot és més preciosa perquè Rafa té la maestria de davant i darrere composar d'una forma per a que quan l'oient aplega a escoltar aquesta melodia és com si s'obriren les portes del cel, que dic jo. Això ho he dit jo en molts assajos, a que sí? A veure, què diu? És que en aquest cas hem tingut la sort, alguns companys, d'anar a tocar els muntanyesos i tocar-la allí. I allí es provoca un fenomen, com diu Francisco, també de obertura de portes, que és en eixa part central pràcticament no toques i escoltes a tota la fila cantar eixa part. En molta ànima, a més. Aleshores, només de pensar-ho, els pèls de punta. Que xula. De veres, eh? És de veres. És que... I damunt, mireu,
Una cosa molt curiosa. Jo recorde que quan es va gravar el Colles Catedestral, en la monografia que va fer l'editorial Omnes Bans, dirigida per José Rafael Pascual Vilaplana, en l'Orquestra Filharmonia, bueno, la banda semiprofessional o professional Filharmonia, que dient, molt bonica, però això no eixirà mai al carrer, com es diu en moltes obres, no? Pues mira, han tingut els muntanyesos un par de tots els anys traure-la al carrer. I han demostrat que la música, per molt complexa que siga, si el fester la assimila i la utilitza, es pot traure-la al carrer perfectament. I este és un dels millors exemples. Val? Per exemple, em ve al cap molta música de Vicente Gea, que és una altra bèstia de la composició de la música de moros i cristians. Moltíssima d'aquesta música s'utilitza en concerts o en certaments, però no es troba al carrer. I jo m'he barallat, en el bon sentit de la paraula, amb moltíssima gent, i dic, jo catarsis te la forme. I la trac en una esquadra. Però els de l'esquadra tenen que saber-se-la i tenen que assimilar-la i tenen que escoltar-la 3 milions de voltes. Val? I tenen que disfrutar-la. I la traurien, igual que ha passat en el Colles Catedestral. Després acabarem amb Paco Verdú, de Amando Blanquer Ponsoda, que també havia d'estar, ho comentàvem abans de l'entrevista també, i és una peça dedicada als Miqueros. El capità dels Miqueros del 2002, un poc homenatge a la teva fila. I vamos, no podia faltar Amando Blanquer en un diumenge de Rams. En aquest cas, una de les peces que va fer ja al final de la seva vida, però que així i tot el sorprèn moltíssim. És obra, és que com totes les obres de Amando Blanquer, l'altre dia ho comentàvem, el dir, jo firmava per tindre una aixina, només una. En Paco Verdú, que és de les menys conegudes, firmava per tindre una peça aixina, perquè són totes espectaculars. En un ofici, i és que era increïble. Amando Blanquer tenia una facilitat de composició en això que és indescriptible pràcticament. I com a curiositat, en aquest cas en la percussió, té una part central d'improvisació. Posa una... I ahir què has de fer? Simplement bombo, timbals i caixa improvisen durant uns compassos que ho va llegir Francisco l'altre dia també en l'assaig, que diu improvisació a criteri del percussionista segons el clima festero del moment. I quin clima creu que n'hi haurà el diumenge? No sé. Jo és a dir que això n'hi ha que ensaiar-ho. Que una bona improvisació s'assatja, que la gent a voltes no ho sap, però per a improvisar... Està la broma fàcil, diu, el clima festero depèn del cafè que hagis begut. També. Bueno, pues farem abans alguna coseta. Però és molt curiós, en les partitures de Blanquer n'hi ha moltíssimes anotacions i moltíssimes indicacions d'eixa manera, eh? És supercuriós. Era divertit, no? Sí. Que per a fer això... Sí, i a mi, no, bueno, era divertit i era pragmàtic, perquè ell sabia que per molt que escriguera un ritme, el percussionista faria el que voldria. És de veres, perquè a l'hora de tocar-ho en el carrer, jo moltes vegades ho dic, a veure, improviseu, claro, improviseu fins a cert punt, vull dir, n'hi ha que seguir el paper, perquè n'hi ha cortes, n'hi ha qüestions, no? I jo crec que el mestre ho tenia claríssim. I per què tinc que pegar-me una faena, s'ha d'escriure un solo de percussió? Si van a fer lo que vulguin, pues que facin lo que vulguin en el meu permís, i ho escrivia. Feu lo que vulgueu depenent de lo que es necessite en aquest moment, no? I és supercuriós. Jo, a mi m'agrada molt perquè jo, per mi, és un compendi de les marxes mores de Blanquer, esta marxa. Perquè jo estic dirigint i escolte la marxa centenari, escolte el somni, n'hi ha un moment que escoltes tarda d'abril, és un poc és un resum, és glissant dos dels trombons de la marxa centenari estan i dius, jo crec que és la... Jo, home, no vull pensar-ho així, no, però seria molt, molt romàntic i molt guai pensar que l'home diria, serà o l'última de les últimes marxes mores que vaig a fer, vaig a recordar tot el que tinc i vaig a clavar-ho ahir, no? Seria molt xulo. Sí, sí. Doncs acabarem amb aquesta, sempre en el... que ha apagat el micro sense voler, sempre amb la peça clau del concert d'exaltació festera. Després també, per suposat, al concert presentarem els educandos que entren nous. Però vas a dir-la? No vaig a dir-la. Com que no? Uzulem Selmin. Clar, si és que jo ja m'ho sé. Jo vinc a estudiar de casa.
Presentarem els educandos, que no sé quants són, no sé si els teniu comptats, però crec que són prou. Són uns quants, este any. No sé si podem avançar qui serà el presentador o presentadora. Sí, es pot dir. Vinga, ho diem. Francisco crec que no ho sap. No, encara? No, doncs li donem la primícia. Vinga, va, li donem la primícia. Però li ho dius tu? No, li ho dius tu. Ah, vale. Vinga, va, dir qui és. Ajo Baix. No sé si la coneixes, es veu que ho vaig fer molt bé l'any passat i han dit, bueno, pues pa'lante. Jo este any estic encara més nerviosa perquè dic, sí, ja l'any passat vaig dir, ala, ja està fet, ja està. No sé què farem, però prepararem coses molt xules. Ho teníeu callaet, eh? Ho tenien callaet, a mi m'ho va dir la Junta i jo, bueno, pues supercontenta d'estar present de nou en el concert de concerts de música d'exaltació festera de la ciutat d'Alcoi. Volia donar-vos les gràcies per obrir-nos les portes a TV a la vostra casa. Francisco Valor, sempre un plaer tindre't amb nosaltres. Moltes gràcies a tu per la tasca que fas. Moltes gràcies. I Eduard Terol, un plaer també tindre't al nostre programa. Jo crec que ja t'has guanyat a pulso tindre una secció de música festera. Moltes gràcies. Igualment. Molta sort també per a festes que teniu un munt d'eixides, que estareu fent-se fit en eixes entrades. I nosaltres seguim amb més coses a TVA i ens sentim la festa. Marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Autocares Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocares Farley. Infórmate en el 673 95 45 03. Autocares Farley. Tú pones el destino, nosotros te llevamos. Heladería Chambit, tu lugar de encuentro en Onil para desayunos, almuerzos, meriendas o pasar un buen rato con amigos. ¿Te encantan nuestros helados a pesar de no ser verano? Los tenemos disponibles todo el año. Y recuerda, los mejores postres artesanos también en Heladería Chambit. Visítanos en Avenida Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Heladería Chambit, mucho más que helados. Metálicas Onil, todo tipo de carpintería en aluminio, correderas a batientes y estilo batientes. En hierro fabricamos puertas de forja, puertas basculantes, aparcamientos para coches, barandillas para escaleras, barandillas para muros. Metálicas Onil, automatización de puertas correderas, puertas seccionales, puertas basculantes, cierres enrollables, puertas abatibles de una hoja y dos hojas, cubiertas para piscinas. Metálicas Onil. Estamos en Polígono Industrial Los Basalos. Avenida de la Muñeca 77, en Onil. Tot Mobles. Interiorisme, descans, personalitzat, disseny. Per a tu, Tot Mobles. En Avinguda de la Llibertat 31, en Castalla. Tot Mobles.